Avui entra al backstage de Flashback en Joan Ramon Rodríguez, el director del festival Terramar CaixaBank de Sitges, que del 24 de juliol al 9 d'agost, doncs, als Jardins de Terramar munten un show, diversos artistes passen per allà. Per tant, Joan Ramon, benvingut al backstage. Hola, bona tarda, moltes gràcies. La primera pregunta que fem a tothom al backstage de Flashback és molt profunda, d'acord? De seguida entrem en matèria, però la primera és profunda, és com estàs? Bé. No, ja portem anys treballant en el sector, con lo cual, bueno, pues sempre els nervis van per dintre. Però és veritat que en 15 dies, el 12 de juliol, entren ja camions i ja començarà a muntar grades i llavors sí, ja comença una mica ja els nervis. És quan comencen els nervis, de veritat, en aquell moment? Sí, és quan comencen els nervis, sí. Realment ja veus tot el moviment i tot el que has treballat durant mesos, llavors veus allà 225, 230 persones treballant. Uau! Llavors diu, escolta, nens, que això va en sèrio i que i un altre menys anys. I sempre comences com de zero i realment sí. Vull dir, és una feina que hi ha que tindre els nervis una mica templats, eh? No, jo entenc que no tothom val per això, eh? Totalment. Del 24 de juliol al 9 d'agost, als Jardins Terramar de Sitges hi podreu veure Sopa de Cabra, Ana Mena, 31 Famila, Muixca, Antònia Fona, Camela, Melendi. Hi haurà també una festa de la Breix. Heu volgut agafar com una mica de públic de tot tipus, no? Sí, sempre és el repte. Quan acaba el festival, un any del festival, el 1 de setembre ja començam a pensar com ho farem l'any que ve, no? I teníem clar que dintre de lo que és l'experiència, que és una paraula que ara utilitza molta gent, l'experiència, nosaltres sí que intentem que l'experiència sigui real. I ja vam començar aquest any anem a fer el cartell més eclèctic que puguem i sobretot intentar sortir-se una mica d'altres propostes que hagin en Catalunya, no? I jo crec que aquest any hem aconseguit ser molt, molt eclèctics i amb coses molt diferents, des d'un teatre musical amb el Corbacho i amb el Ramon Gené, que és una cosa que és un projecte que ens agrada molt, que la vam veure al Grec i va molt bé de ventes i jo crec que serà una cosa molt, molt xula de veure en directe amb una orquestra sinfònica del Vallès, amb la Sara Pí, amb uns músics i uns cantants que porten espectaculars i el cachondeo del Corbacho, el feeling que tenen el Ramon i el José Corbacho, no? Hasta, per exemple, Waterboys, que és una banda de mi època, que és una banda de rock mítica que, bueno, hem pogut aconseguir que només estigui a ells a Catalunya aquest any i estem molt contents. Vull dir que hem tocat molts pals i molt contents d'haver aconseguit aquest cartell. Clar, és un cartell molt currat i és que, a més, doncs, com a director, suposo que hi ha alguna cosa que sempre et posa més nerviós que la resta de coses que passen al festival. Sí, bueno, el cartell és molt complicat, eh? Sembla mentira, quan veus així una foto amb els 12 noms semblen fàcils, eh? Però aquí hi ha... I, bueno, i molts que han dit que no, perquè no pot ser, per molts detalls, no? Per el routing, per el caché, per el tema de producció, per moltes coses, no? Però en aquest cas és veritat que fins que no surt la roda de premsa i treus els artistes, realment estàs en una tensió diària, eh? A millor estar 6 mesos per tancar un cartell amb 12 o 13 artistes. I la setmana del festival en si, què és el que més nerviós et posa? Pues el muntatge, perquè además nosaltres al tindre un festival donde hi ha molta part també gastronòmica i d'experiències, perquè tenim diversos restaurants i tenim diverses zones lúdiques, amb diversos escenaris, amb imprescindibles, que és el talent local, però llavors trobes que l'última setmana comencen a entrar camions i tens que controlar molt i hi ha molta gent i en aquest 200 i pico persones realment és una ciutat petita i que té que estar molt ben controlat per entrades i sortides, no? Llavors sí que hi ha bastants de nervis. Bueno, no dormim, s'acostem molt tard... Realment és un estrès bastant important. Vull destacar que el dia 24 arrenqui a les 10 de la nit el primer artista, que és, a més, el Ludovico Naudi. Sí. Que ja ha fet sold out de fa un mes, sí, tenim un ambient... Serà un concert molt maco. Pues hasta que aquest senyor no arrenqui a les 10 de la nit el dia 24, no estaré... No estaràs tranquil, eh? Un cop comença el 24 ja et quedes tranquil? Sí, perquè veus tot muntat. Llavors ja l'equip també... I després prenem una cervesa quan acabi aquell dia. I a partir d'ahir, ja el resto de dia, jo crec que ja va tots... Però és important perquè tenim molt, molt de lío, som molts milers de metres ocupats i realment hi ha una tensió molt important. Una birra o les que facin falta ja quan està tot. I de què, perquè la gent ho entengui una mica, quines són les funcions del director d'un festival com el Terramar CaixaBank de Sitges? Bueno, al final és un poco de control i coordinar els diferents departaments. Hi ha departaments molt tens. Vaja, el jefe. Bueno, som dos directors. Sí. Jo porto més la part de patrocinis i comunicació i relacions institucionals i l'altre soci, l'altre company director, que és Ferran Fanlo, és el que porta més la producció del festival. Repartim. I a partir d'ahir hi ha caps d'equips on tenim 5 o 6 persones que són les responsables de los equips. Però sí, al final, quan veus tota la gent aquella, dius, hòstia, els pago jo tot això, al final? És que aquestes setmanes deus veure més aquests 200 i pico de treballadors que teniu que la teva família, que els teus amics, que tothom del voltant, no? Sí, nosaltres som...
10 persones de fixa durant l'any, uh-huh. i a partir hi ha com etapes d'entrada de gent, no? A partir de l'1 d'abril entren com 25 persones més i a poc a poc se van introduir va més gent i van entrar a la casa, va creixent, no? Hasta los 225, 230 que som, no? Que entra a última hora seguretat, azafates, personal de càrrega i descarga, muntadors, bueno, tot el tema de la gastronomia és molt important, amb la gent de Cal Blai, pues, els meus són, només ells són 70 persones. Déu-n'hi-do. Uau. Vos veus molta gent treballarà, moltes samarretes i molta cosa per allà, i dius, realment, i no, el primer dia és el dia sempre amb els nervis, encara que tinguis molta experiència, sempre són els nervis quan arrenca i dius, bueno, pues ja ara falta sempre hi coses a fer i arreglar, però ja dius, vinga, tranquil·litat. Ara 12 dies i intentar disfrutar dintre de cap, no? Clar, i aquí el backstage ens agrada molt, molt el safareig. Llavors, quan tenim un director d'un festival, no podem evitar fer preguntes com quina és la cosa més estranya que us han demanat a un camerino o al backstage? Bueno, sempre a les artistes demanen sempre coses rares, sobretot als internacionals. Els internacionals són més estranys que els d'aquí, eh? Sí, són més estranys que els d'aquí. Els d'aquí, com els coneixem i sabem on viuen, suposo que no se li va la flapa perquè saben on viuen, llavors els podem anar a buscar. Però sí que els guiris, per exemple, un cas de l'any passat, ara mateix d'aquest any no hi ha cosa rara en principi, que jo sàpiga. Ja t'arribarà, ja m'arribarà, falta un mes i mig per començar. Però l'any passat, per exemple, van tindre una marcianada que va ser el Tom Jones, va demanar uns vins d'Austràlia. Ostres! I llavors va causar una mica, i abans, bueno, el típic, no?, des d'Anglaterra, bueno, pues si no està el vino este, pues no el senyor Tom Jones s'enfadarà i no estarà molt simpàtic. Home, però el Tom Jones... Anular per això no, perquè, home, no pot ser. També et dic, no va tenir en compte que tenim els vins del Penedès. Bueno, llavors van fer una trucada a la gent que són patrocinadors i molt amics de Bodegas Torres, i llavors li van dir, escolta, que tenim aquest marron, i van dir, bueno, pues no van trobar aquest vin, però va dir, hosta, que tenim unes vinyes, nosaltres tenim vinyes a Xile, tenim vins molt xulos a Sud-amèrica, si vols, pel tema exòtic, le proposem d'aquí de casa, i si no, pues la part... I li va passar uns vinos xilenos que tenien ells, i la veritat que té la Bodegas Torres molt bons també, i van acceptar. I els hi va agradar. Va passar el mail i van dir, escolta, no tenim aquests australians perquè no els trobem, però tenim aquesta opció de vins de la terra, i si se m'ha agafat vins de la terra, li van passar diversos vins bons del grup de Bodegas Torres, i després va agafar dos vins xilenos, però es va fer patir dos o tres setmanes, Déu-n'hi-do, estaven desesperats buscant aquests famosos vinos australianos, Els vins australians del Tom Jones, Déu-n'hi-do. Sí. I t'ha quedat l'espineta d'algun artista que abans has comentat així, ostres, m'hagués agradat portar algú en concret que per A o per B no ha pogut venir al final? Sí, molts. Hi ha molts artistes, sí. Passa que nosaltres al final també tenim un festival amb 2.000 persones, 2.150 persones, i tenim la nostra capacitat. A mi m'agradaria artistes, imagina't, no sé, el seu somni seria tenir un Sting, o artistes, sí, un Rod Stewart, artistes així, però la nostra capacitat és un espai de 2.100 persones, i arribem on arribem, ens agradaria molt. Ja tenim artistes molt importants i hem tingut, però ara, a dia d'avui, se'ns escapa perquè la capacitat de l'espai és el que el tenim. Però no, hi ha molts artistes, la veritat que i aquest any hem tingut l'oportunitat i hem estat ahí, no han pogut vindre, esperem que vinguin, però tenim una llista molt, molt, molt llarga d'artistes que ens agradaria. I si poguessis escollir un al teu somiat, a quin escolliries? Una... Hi ha molts artistes. Home, Bob Dylan seria un d'ells. Uau. Clar. Apuntem molt amunt, eh? Sí. Bueno, li tirem la canya des del backstage, escolta'm, sí, no? si Dylan surt. Seria un. Sí, ens agrada molt. M'agrada molt, Bob Dylan. Com ens hem d'imaginar el backstage del Festival Terramar de Sitges? Hi ha molta festa o què? No, la veritat que som bastant tranquils. El món de la música tenim molt mala fama. Los de la música, que són molt fiesteros i aquesta cosa. Però i al final, quan vas a una boda, los de la fam, quan vas a una boda, los más siesos y los más son los de la música, eh? I el que treballa en una agència... De seguro son los mis fiesteros. Exacte, llavors els giren aquests. Som els siesos, però no, la veritat que no. La veritat que la gent és molt... Jo crec que ha hagut un canvi de paradigma en la gent jove, sobretot que ha entrat en el sector, i hi ha un grau de professionalitat molt important ara mateix en el sector nostre de musical, i la gent que treballa, i sobretot les noves generacions, són gent molt preparada i molt professional. I a veure, nosaltres en el cas nostre, la veritat que la gent és molt pro. Es porten bé, eh? Es porten bé. I si fan alguna cosa després és quan acaba tot, se tanca a les 2 de la matinada, no sé què faran, però hasta la tota la matinada tot l'equip és com molt pro. La veritat que amb això sí que hem fet un clic, jo crec que la societat en general, però en el nostre sector ha hagut un clic, i realment la gent, les noves generacions són molt
assenyades. Som les antigues, les que tenim a la fama, saps? Bueno, aquest any teniu a 31 fam i a Mosca, sí. Aviam si es comporten al backstage, i Anna Mena també, que són dels artistes joves que sonen aquí a Flashback. Sí, no, espero que sí. Bueno, no els coneixo personalment. Bueno, a la Mosca jo estic, del Maresme també, i soc veí de la Mosca. Com ara ho està patant. De Vilassar, sí, molt bé, molt bé. No, no, a més, sé dels meus fills que tenen amics comuns i tot això. La veritat que per mi és una sorpresa molt agradable, tant la germana i ella encara més, que a fet s'ha creat ahí un estil molt personal i me sembla que té un mèrit impressionant, que tingui una germana ja famosa, tinguis tota la capacitat de crear-la per, no, en tan poc temps. La teva carrera. Estil, la teva carrera, independent de... I que ja no diuen ja la germana de Baquia. No, no, evidentment, s'ha fet la seva carrera. S'ha fet la seva carrera, l'està fent molt bé, fa uns bolos molt assenyats i el directe està molt bé i encara falta molt per créixer, però jo crec que va en un camí i jo l'he de... crec que farà, aquesta nena farà carrera. Totalment. M'agrada molt. Clar, setena edició del festival aquest any. Per quantes... Què hem d'esperar del festival Terra Mar CaixaBank de Sitges? El que puguem, intentem cada any sorprendre una mica més. Nosaltres som un festival molt experiencial, llavors cada any intentem sobretot millorar les instal·lacions. És el que sabem, que no podem créixer en capacitat, els artistes tenim un nivell fins on podem arribar econòmicament per la capacitat que tenim, i cada any intentem millorar zones, no? I aquest any, per exemple, hem creat una zona oasis perquè després del concert pugui com música chill out, tinc una zona per prendre després un mojito, i hem creat una zona nova, i bueno, cada any anem inventant cosetes dintre de nostres espai, que és molt gran, i amb això estem cada any donant-li la volta perquè sigui realment una experiència, no? Que la gent pugui vindre a l'hotel, que tenim hotels a 50 metres, que és una cosa també que els artistes cada any sempre tenim 4 o 5 agraïments per mail, perquè no hi ha festivals on tinguis un hotel al costat de 5 estrelles, igual que l'Eurostar està molt més a dalt, però el Mi Terramar, que està davant de la platja, es queden allà mateix. Clar, és que estan a 150 metres de la... Llavors van a les 5, fan la prova de sonido, i a les 5 i 10 ja estan a l'habitació altra vegada descansant, i va ser a les 10 menys 10. Clar. I la piscina és xulíssima, i a més és un ambient que no hi ha friki fans, està molt tranquil i la gent super agraïda. Els artistes ens han enviat Rick Astley, Gregory Porter, bueno, molta gent que s'ha... que ha estat a l'hotel, ens han enviat a la tornada mails d'agraïment dient, hòstia, que xulo, moltes gràcies, això és molt difícil de trobar. Total. No? Un espai on l'hotel estigui a 50 metres, allà surten mateix pel pàrquing i estan darrere, no? Doncs si volen gaudir de l'experiència, els nostres oients ja saben que del 24 de juliol al 9 d'agost tenen un tou de gent xulíssima com Sopa de Cabra, Anna Mena, 31 Fam i Mosca, Antònia Font, La Breix, fins i tot si vols sortir de festa així de tardeo, que hem dit ara que està molt de moda. Un solazo allà. Home, doncs s'ha d'aprofitar. Tu diràs. Que portin la crema i... que aprofitin. Sol, i que visquin també Sitges. Sí. I una mica d'aigua també, eh? Sí, Sitges, que és una vila espectacular. Jo, bueno, m'agrada molt, però ara que l'estic descobrint, realment és una vila estupenda, a nivell molta cultura, amb el Maricel, amb moltes exposicions, realment. Per una vila de 30.000 habitants, tenen un moviment cultural molt potent, molt potent, molt potent. Doncs Joan Ramon Rodríguez, director del Festival Terra Mar CaixaBank de Sitges, ha estat un plaer parlar amb tu, que vagi molt bé aquesta setena edició, i escolta'm, ens tornem a trobar l'any que ve per parlar de la vuitena. I quan vulgueu, aquí estic, a vendre aquí entrades. A tope. Moltes gràcies a tots. Adéu. Backstage, amb Marc Frigola i Mariona Córdoba.